Alàndica Aina Montoliu, estudio primer d'ESO a l'Institut de Sales i ara us presentaré aquest llibre. Es diu El diari d'una penjada 3 de Rachel Rini Rossell. Va sobre una noia que es diu Nikki, que és adolescent, que està penjada per un noi que es diu Brandon. Està molt enamorada, però li costa molt parlar amb ell, per això escriu aquest diari. Té amigues que l'ajuden a ser l'estrella del pop de l'institut, que és de què va aquesta novel·la, i té amigues que li fan la vida impossible perquè no sigui l'estrella del pop de l'institut. El recomano doncs, a qui comença l'institut. Hi ha molts llibres, com aquest, de primer, segon, tercer, quart, del diari d'una penjada. Me'l van regalar fa un any els meus avis, el meu aniversari, i em va agradar molt, va ser molt xulo.